pues comencem ja en el ple extraordinari per avui. Ja heu d'abrir a les 8 en l'únic punt de l'hora del dia, que és el sorteig, membres taules electorals, eleccions d'abril del 2010. Vam comentar que tenim nou secretari de la Pobla, que s'ha incorporat avui, que diu en Lluís, i a partir d'ara exercirà la funció de secretari de producció. Moltes gràcies. I ara passarem al sorteig, que farà més. Sí. Ara vam fer el sorteig de totes les taules, les tres coses que teníem. Vale? Vale, ja tinguem el sorteig fet. Vaig dir-vos la peixeta. La secció primera, que és la Casa de la Joventut, en la taula A tinguem de president titular Albelda Ripoll Miriam. El primer suplente del president seria Carmen Gascó García i el segon suplente seria Marcos Fernández Fernández. Vocal primero titular seria María Ferrer Cebrià i vocal segundo titular seria José Enrique Climent Pons. El primer suplente del primer vocal seria Antonio Fallos Jover i el segon suplente del primer vocal, Maria Alberola Boluda. El primer suplente del segon vocal és Marina Esparza Sánchez i el segon suplente del segon vocal és Enrique Cloquet Murgui. En la taula B del mateix col·legi està, com a president de taula, Raquel Santos Gordis. El primer suplent del president seria Andrés Pérez Pascual i el segon suplent seria Manuel Ruiz Herrador. Tinguem el primer vocal, Natividad Vizcaíno Tudela. El segon vocal, Juan Parra Salazar. El primer suplent del primer vocal, Maria Immaculada Richard Ramon. I el segon suplent del primer vocal seria Joan Onrubia Francesc. El primer suplent de vocal segon seria Eliana Vicente Gamet. I el segon suplent de segon vocal seria Adalberto Prieto Caballero. I en el col·legi, la secció segona, que és la Casa de la Cultura, en la taula A tinguem com a presidenta Eva Maria Espanya Castell. El primer suplente del president seria Maria Reyes Jiménez Martínez. I el segon seria Vicente Gomar Vidal. Després tinguem com a primer vocal a Josep Copoví García i el segon vocal seria Carmen Ballester Juan. El primer suplent del primer vocal seria Maria Garrigues Calatayud. Maria La. És que no se ve, sale punto suspensivo, no és Maria La. Espera. Era cosa gran, és meravellós. Maria Laura. Ah, sí, sí, sí. Garrigues Calatayud. I de segon suplent del primer vocal seria Sergi Cuenca Gandia. Després tinguem ja el primer suplent del vocal segon, que seria Néstor Garrido González. I el segon suplent del segon vocal seria Silvana Bernabéu Armengol. En la taula B de la Casa de la Cultura estaria com a presidenta Maria Josep Navarro Perales. Suplent primer seria Lídia Navarro Riñaga i el segon suplent seria Domingo Ripoll Miñana. Com a primer vocal tinguem a David Maño Martínez i de segon vocal Mireia La Rosa Barberà. El primer suplent del primer vocal seria Francisca Merí Calatayud i el segon suplent del primer vocal Soledad Cifre Molina. Com a primer suplent del segon vocal tindrem Adrià Vilar Cucó i el segon suplent Bernat Marcilla Talents. Anem a la secció tercera. Secció tercera, que és la guarderia. President, Davinia Jimeno Bisquert. Primer suplent del president seria Laura Benetó Gandia. I el segon suplent seria Ivan Diet Sancho. Com a primer vocal, Susana Gregori Chafer. I com a segon vocal, Jerónima García Martínez. Primer suplent del primer vocal,
Hussein Ibrahim Andy Haraka. Y el segundo suplente, el primer vocal, Joaquín Alarcón García. El primer suplente, el segundo vocal, Álvaro González Torres. Y el segundo suplente, el segundo vocal, Fran Canet Ávila. Y en la taula B, tendríamos a Rosana Moreno Fogués como presidenta. Primer suplente, el presidente sería Sergio Linares Ortolá. Y el segundo suplente sería Ramón Moreno Martínez. El primer vocal es Francisco Javier Tudó Alberola. Y el segundo vocal, Ibi Ortega Adán. Primer suplente del primer vocal, María Concepción Prats García. Y el segundo suplente del primer vocal, José Baroch Mañez. El primer suplente del segundo vocal, Antoni Martínez Castelló. Y el segundo suplente del segundo vocal, Arcadio Liñana Borja. Y este sería el sorteo. Ahora imprimiré un llistat y es un grupo que voy a hacer una copia muy buena y vais a hacer una fotocopia. ¿Vale? Pues vale, gracias.